Soc James Johnson, inspector policial. Estic tras la pista d'un dels majors criminals que ha conegut la Terra fins ara, Jack Riven. Les meues investigacions m'han portat fins a esta casa abandonada. On estic? Qui ets tu? Hola, Jimbo. Has dormit bé? Jack! Així que has vingut a detenir-me tu sols? Ha sigut una tonteria per la teva part. Els meus companys superiors no em creien quan es parlava de tu, però ja veig que tenia raó. Ja veus que si la tenies. Molt bé, anem a jugar. Ja saps com el vols jugar. Estàs boig! Ah! James. Damunt que et divertisc, m'insultes. Molt mal. Anem a la part dolorosa. Vale, ho veuré. Molt bé. Pots fer-me qualsevol qüestió i jo em la respondré. Què collons dius? Resposta incorrecta. Et dono una altra oportunitat. Estàs boig. S'acaba el temps de la teua vida. Per què vols atacar a l'escola infantil? Són xiques innocents. Molt bona qüestió. He nascut per ajudar. Imagina't els xiquets viure en aquest món cruel, miserable i difícil. No. En aquesta escola hi ha més de 500 xiquets. A més, està el teu fill. Imagina't el caos que se formarà en tot el món. Que te diràs, fill de puta. Disculpa, que va... Saluda als xiquets del cel. James, s'ha acabat el joc. Tot això és casualitat. Quan aplegue a la sala de màquines, ja saps, cagapum! Fill de puta. James. El món es cremarà. Com tu.